tenim una Lutetia, encara que el nom sigui francès, és una moto catalana 100%. A veure, als anys 20-22, havia un tal Josep Sugranyes, a Barcelona, que va importar de França uns motors que es deien Lutetia. Llavors, amb aquests motors i un canvi de marxes marca Albion, també importat de França, ell va fabricar aquestes motos. A veure, fabricar el xassis els feia el Montpeó, que era un altre fabricant, però bueno, el senyor Sugranyes va treure al mercat aquesta moto. I es va posar de moda aquesta moto. Va ser aquest color groc que ens recorda les Lobitos, que van venir molt després. Potser igual les Lobitos es van inspirar amb aquest color groc. Va ser la moto de moda de la gent jove per les terrasses de Barcelona i per sortir d'excursió els diumenges, o sigui, era la moto de la joventut, dels estudiants i dels adolescents dels anys 20, 24, 25. Llavors, la fàbrica Lutetia a França va quebrar, va plegar de fer motors. I llavors aquest senyor va importar motors inglesos, motor Billers, que és aquest que porta ara, un Billers Supersport, però va conservar el nom de Lutetia. A veure, el motor és un 175, un Supersport Billers de culata desmuntable, un motor quasi de competició. És automix, aquí hi ha només benzina sola i l'oli està separat amb un altre bidó. Ella sola es fa la mescla, no cal barrejar, hi ha un sistema de vàlvules amb uns tubets de la pressió baix al cigonyal amb unes boles, un sistema molt complicat, però és automix, ella sola es fa la barreja de l'oli i la benzina per fer la mescla. I després, el canvi és un 3 marxes, un Albion, canvi separat, és el que s'estilava llavors, o sigui, tampoc té cap gran cosa especial, no? Més que res és el motor aquest, que és molt superior al motor Lutetia originalment, no?